restaurant Ca la Núria és una cuina de proximitat amb els millors ingredients de la Cerdanya. Ens agrada donar el millor de la nostra terra. Per això la nostra cuina es basa en la qualitat i varietat dels productes que ens regala la Cerdanya, temporada rere temporada. Amb cura i delicadesa intentem mimar cada detall, col·laborant estretament amb els millors elaboradors i productors per acabar portant la nostra comarca a la taula.